Tinc la convicció que Esquerra Republicana no ha llegit de manera crítica els resultats, els mals resultats electorals que ha patit. Aquest tsunami que li ha passat pel damunt i se li han dut centenars de milers de vots. Evidentment hi ha moltes contingències que expliquen una pèrdua tan severa i tan brutal, un càstig tan important, però n'hi ha una que és fonamental i que jo crec que és indiscutible, ni ells mateixos la poden discutir. Esquerra Republicana se'n va anar de l'eix nacional, va deixar de prioritzar la independència i els objectius nacionals i se'n va anar cap a l'eix ideològic, a prioritzar les esquerres i el bla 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 aquest. És a dir, com deien en els anys 30, o la nació o la revolució. I ara ha decidit, no la revolució perquè no estem en aquell moment, però ha decidit aparcar la nació i anar cap a la revolució, és a dir, cap a les idees que se'n diuen d'esquerres, que a vegades algunes són bastant reaccionàries, però això seria un altre debat. Molt bé, si et diu l'electorat d'una manera tan brutal i massiva que parlem de 300.000 persones en un país petit que t'han deixat de votar, i què ha passat quan has fet el gir estratègic i has abandonat l'estratègia unitària i t'has anat a fer aliances a Madrid amb el PSOE, etc. Quan tot això ha passat i a sobre no has governat bé i a sobre no has aconseguit res per Catalunya en els pactes que has fet, com no llegeixes que el que t'està demanant la ciutadania és que prioritzis el tema nacional? Anar-te'n amb Bildu, és també, bueno, si mira, ens n'anirem amb els bascos de la maneta, amb una part dels bascos. I, ara, i aleshores, quin sentit té això? Perquè en un congrés i en un senat que serà molt blau, on hi haurà un PP feroge i un Vox encara més feroge i un PSOE, que per altra banda tampoc mai ens ha ajudat, hagués estat molt bé que com a mínim en una de les cambres hi hagués una certa unitat. La culpa de que no hi hagi una llista unitària al Senat no la carrego a Esquerra. Jo crec que ningú ha fet la feina, o potser faltava molt poc temps, era massa precipitat i venen de moltes ferides i tot era molt complicat. Podria ser. Jo crec que la política és l'art de l'impossible i haurien d'haver-se de posar els colzes i treballar. Però no ho han fet. Ara bé, enviar el missatge als teus votants que te'n vas amb Bildu, són molt simpàtics, però són els bascos, és a dir, són els seus interessos. I què fareu? Defensar les nacions? De quina manera? Com? No hauria estat molt millor una veu forta en favor de Catalunya, que és el conflicte que està obert en aquests moments, i el que molta gent no ha deixat de mantenir obert, a no ser que l'hagis abandonat i que ja creguis que de moment no toca el conflicte. Jo crec que Esquerra Republicana s'està equivocant en aquest sentit. En aquest moment era el moment d'aixecar la bandera i de dir, escolti, ens hem equivocat, tornem d'on venim, perquè com deia Alfred Bosch, si el partit independentista històric deixa de prioritzar la independència, què carà més? Un partit més dels arcs ideològics? I què vol dir això, la dreta i l'esquerra? Home, hi ha dretes molt clares, el PP, Vox, hi ha esquerres molt clares, Podemos, però la resta hi ha un grat espai central on tothom es mou i on drets fonamentals, per exemple, ningú no discuteix, models de socialdemocràcia tampoc, etc. Per tant, estem tots una mica en el mateix lloc. I tot i així, carra, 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 molt bé, doncs, vagin cap aquí. Vagin a fer, com als anys 30, la revolució, perquè la nació encara no toca. I ens fotran la nació i vostès no faran la revolució. No entenc de cap de les maneres que després de la batacada tan brutal no hagin rectificat un mínim respecte a la priorització de l'eix d'esquerres, és a dir, l'eix ideològic. Cosa que, per altra banda, tampoc crec que sigui de cap utilitat. Però tanmateix, tampoc no m'estranya, perquè el qui hauria de fer la màxima autocrítica, que és Oriol Junqueras, no només no l'ha feta, sinó que va pels platós de televisió com si hagués guanyat les eleccions. Estic molt enfadat, sóc el que estic més enfadat. Enfadat amb tu mateix, certament, però a més fes alguna altra cosa, perquè és la teva estratègia, Oriol Junqueras, la que us ha ensorrat i la que ha trencat la unitat independentista. En qualsevol cas, vull recordar una cosa fonamental. Els que estem lluitant per la independència no estem lluitant per tenir unes estructures d'estat només. Estem lluitant per salvar la nació catalana. Jo sóc nacionalista i ho dic sense cap mena de pudor, perquè m'he ficat en aquest gran embolic tota la vida per salvar la meva nació, que està en perill. I la nació vol dir la llengua,
vol dir la identitat, vol dir la memòria. Clar que estem parlant d'una nació plural i moderna del segle XXI, amb els drets establerts i amb gent de moltes procedències, però volem salvar la nació. No em serveix un estat propi si hem perdut la nació. I la nació es pot perdre. Es pot perdre. De manera que facin el favor, gent d'esquerra, de deixar-se de tonteries i comencin a prioritzar l'eix nacional i els altres, tota la resta també, que es posin per fer feina. Perquè la gent ja està cansada, la gent ho va fer, els ciutadans ho van fer. Gent diversa, amb pensaments diversos, amb models diversos, van prioritzar l'objectiu del conflicte català i de la seva sortida. No sé, tinc la impressió que Esquerra Republicana, amb aquest pacte amb Bildu, ha fet allò tan castizo i espanyol. Sostenella i no enmendalla.